L'ONU ja va atorgar unes mesures cautelars per garantir la investidura del nostre president del grup parlamentari, en Jordi Sánchez, que el jutge Llarena es va saltar. Recordem-ho, eren unes mesures cautelars d'obligat compliment, tal com va dir el Comitè de Nacions Unides, i que el Tribunal Suprem, en una resolució de la setmana passada, recordava, no?, i reconeixia aquest efecte immediat de les resolucions de Nacions Unides. Per tant, nosaltres, per nosaltres és un camí més a la defensa dels drets polítics dels nostres diputats, d'en Jordi Sánchez i de totes aquelles persones que els van votar, i no pararem fins a arribar a Estrasburg, perquè la nostra estratègia jurídica passa per la defensa dels nostres diputats.